Si lo hicieras en castellano llegarías a más gente. Si lo haces en valenciano no llegarás a la gente. Che, pues jo entré al meu perfil, al panel de professionals, i no sé si serà que jo no m'hi veig bé o que estic tornant-me loco, però per no arribar a ningú, jo no ho veig tan mal. Quan vos entrarà en el cap que nosaltres parlant la nostra llengua no li fem mal a ningú? A veure, jo vos entenc, perquè al final d'on n'hi ha no es pot traure. Jo faig contingut en valencià perquè és la meva llengua materna. Una llengua que aprecie i admire. És tan bonic el valencià. El valencià forma part del meu dia a dia, dels meus valors i de la meva vida. També faig contingut en valencià perquè m'ix dels collons fer-lo. És la meva vida, no la teua. Així en el meu poble diguem que si volies manar de mi, haver-te casat amb ma mare. Jo no sé quin problema tingueu la gent que vulgueu dir-li als demés el que han de fer i menosprecieu a les persones pel simple fet de parlar una llengua. Sou uns pobres infeliços. Però bueno, ja sabem tots que este món és molt gran y que n'hi ha gent que és més curta que les mànegues d'un xaleco. Si lo hicieras en castellano llegarías a más gente.